Jo em vull enamorar d'aquesta manera, que és com un conte de fades, un conte sempre màgic. Sisplau, mm, jo vull tenir una història d'amor així. Hola família, què tal? Benvinguts aquí al Raconer Robert, a l'Espai Friki en català. Avui us vinc a parlar d'una sèrie que tothom n'està parlant, s'ha fet viralíssima, els actors estan sortint per tots els jocs, per tots els premis, per totes les gales. Bueno, no sé, és un fenomen aquesta sèrie i de quina sèrie és, de quina sèrie us vinc a parlar. Us vinc a parlar de, a veure si me surt en anglès, Hated Rivalry, que per qui no entengui l'anglès o qui l'entengui però no entengui el meu anglès, la traducció seria Más que rivales o més que rivals. De què va aquesta sèrie que tothom en parla? Doncs és una sèrie de romàntica, only romàntica, sobre dos esportistes d'èlit, que en aquest cas estan jugant a hoquei gel, a la competició de hoquei gel, i són dos esportistes que, bueno, que són rivals. És número 1 i número 2 del draft, número 1 i número 2 de la Lliga Nacional de Hockey, i, i la història comença en que ells ja són joves promeses, no són encara grans d'això, però ja són joves promeses, no són grans encara jugadors, però tenen tot el potencial i tenen tot el necessari per ser grans jugadors. Es coneixen un dia en un partit d'aquests de joves promeses, una copa de joves promeses, i doncs allà és el primer contacte i és la relació d'ells a la pista, al terreny de joc, de com competeixen, perquè un és rival de l'altre en diferents equips top, i com això es fa competir, no només a nivell d'equip, sinó a nivell de personal també, perquè són els dos tan bons doncs, que també competeixen doncs, per premis individuals com a millor rookie, a millor jugador, etc, etc, etc. I rivals dins de la pista, però amants fora de la pista. Llavors, clar, quan es troben en l'intimitat de fora de les pistes, doncs això és passió, perquè és com es coneixen, com s'enamoren, com tenen sexe, perquè això sí que té aquesta sèrie, té sexe i té sexe força explícit. No és una pel·li porno, ja ho dic ara, no tracta d'això, però sí que hi ha molta escena de sexe. No s'ensenya, la patatona no s'ensenya o el bistec no s'ensenya, però sí que t'ho imagines tot. I tot és tot, perquè fiquen les càmeres allà a llocs que d'això. No és, no va al morbo, perquè no va al morbo, però sí que les relacions doncs, s'han d'explicar i s'expliquen molt bé. No és gratuïta, també us ho dic, sinó que cada escena de sexe doncs, té el seu propòsit i la seva evolució a arribar a, bueno, a lo que arriba al final. Per què s'ha fet tan viral aquesta sèrie? Per què tothom en parla? Doncs, a part de que la sèrie està molt bé, doncs parla d'aquest context de l'alta competició i d'aquest món tan tancat, tan encursetat, tan clàssic del món de l'esport i en particular el món del hoquei sobre gel, doncs que és un ambient doncs, amb molta masculinitat, molt de... Bueno, no és un ambient favorable per gent doncs, declarada gay o LGBTI o declarada, bueno, sobretot això, homosexual. I doncs, la sèrie doncs, se centra bastant en això, amb guardar les aparences, amb reunions d'amagat, en que no ens vegin, en que ens juguem molt, molta pressió, eh,
ja sabem en quin món vivim, ja sabem que hi ha hagut casos reals de que hi ha hagut jugadors doncs, que han sortit de l'armari, o han sortit d'un closet tan tancat, hi ha gent que ha sortit i hi ha gent doncs, que per desgràcia se l'ha silenciat, se l'ha apartat, no se li ha donat veu, inclús denunciable tot, però encara més denunciable que inclús hi ha gent doncs, que ha sortit agredida i gent doncs, que va passar molt malament simplement doncs, per enamorar-se d'una persona del mateix gènere. I això passa, no és un dramot, aquesta sèrie no es centra amb el drama, sinó es centra amb el, amb el, amb el, amb l'amor ben correspost amb, amb la sèrie i se centren en aquest amor i com va evolucionant, com es van trobant ells. Genial. Què més ha triomfat perquè triomfi tant aquesta sèrie? Quin punt claus també han triomfat? Doncs els actors protagonistes. Dos actors que jo personalment no coneixia. Un és Hudson Williams, que fa de Shane Hollander, diguéssim que fa pues, de jugador canadenc, juga amb un equip canadenc i que, bueno, jo aquest actor no el coneixia, i la química amb Connor Story, que fa d'Ilya Rosanov, que això s'ha de dir, un és canadenc i l'altre és rus, competint, vull dir, també aquest sí que aquí hi ha una mica de drama personal en el cas de Connor Story d'Elia Rozanov, perquè clar, ell al ser rus ja sabem com és el país de Rússia en aquests temes de l'LGTBI que bueno, doncs que no estan ben vistos i que no tenen drets i que es poden expulsar del país, inclús doncs, poden estar amenaçats d'estar de mort. Doncs aquí sí que hi ha una miqueta de drama, t'explica una miqueta, també és l'evolució del personatge d'Ellie i de Connor. Ells dos, hi ha una química espectacular des del segon 1, que t'enamores, ho veus tot des de les seves mirades, des dels seus gestos. També és una sèrie que vull destacar, que també és un plus. És que és una sèrie que li estic ficant molts de punts positius, és que és veritat, que té molts punts positius. També és una sèrie que no va a la grandiloqüència, a grans planos, a grans que diguis, uau, aquí hi ha hagut molts de diners, s'ha invertit, perdoneu, s'ha invertit bastant. No, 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 és una sèrie molt senzilla, que no li cal, perquè amb els, amb els primers planos a la càmera, en segons quins gestos, en segons quines mirades, també plans que fan de gran angular, que estan ells dos, com connecten només amb l'imatge i amb la mirada i amb els gestos. Vull dir, és una sèrie que amb petites cosetes que te va donant ja t'ava entrant dins de la història, dins de l'amor, com un ho representa, com l'altre també ho representa. Vull dir, això és genial. Crec que també és un plus molt a favor, que no aspira a ser algo més. Vull dir, ja veus que és una sèrie de baix pressupost, que no té, que no té gaire inversió, però l'ha rendit espectacular. Vull dir, el paper del director, que ara no sé com es diu, un moment, us ho busco. Bueno, no el tinc per aquí, però bueno, el paper que fa la direcció doncs està molt bé perquè està molt ben pensat, hi ha grans planos i hi ha, a part de grans planos com grans angulars, també se centra a vegades en petits detallets amb un toc de peus i allà ja ho veus tu com, uau, un toc de mà així que es toquen, que es rossen, i ja ho veus com... Aquestes petites coses la fan meravellosa, meravellosa. Després també dir que la història doncs, no és nova, vull dir, el guió no és nou, està adaptat a una saga de llibres que fan Rachel Reid, que, que bueno, doncs, està basada en aquesta història. La gràcia d'això, doncs que hi ha 5 o 6 llibres d'aquesta autora relacionat amb aquests personatges, vale? Però la història principal de la sèrie, que és del Shane i de l'Ilia,
A la saga dels llibres és el segon llibre. Llavors, per trobar-te la història del primer llibre, t'has d'anar al, no sé si és el tercer capítol, me sembla, que és la història de l'Scott Hunter. Que la història de l'Scott Hunter amb Kip és el primer llibre de la saga, que és com ja t'obre el món. Llavors, aquí a la sèrie hi ha un capítol especial d'aquests dos personatges, jo crec que bueno, no com a homenatge, sinó també com introductori a la història després final d'ells dos, que no vull fer molt spoiler, perquè crec que és una sèrie que no es pot fer spoiler, ¿vale? Llavors, gràcies a la seva història, fa que la història de l'Ilia i el Shane doncs, evolucioni. Deixem-ho aquí. Deixem-ho aquí, ¿vale? Llavors això també ho vull destacar. Vull destacar que està basada en llibres. Què més? Ja s'ha assegurat la segona temporada. Ha estat tan viral la sèrie tant al Canadà com als Estats Units. S'ha fet viralíssim que ja està oficialment anunciat que hi haurà segona temporada. Els actors també han firmat per 3 temporades, així que jo crec que hi haurà 3 i 4, i més si s'ha creat aquest boom d'aquest fenomen, jo crec que sí, que serà factible fer-ne 3 i 4. Llavors, totes les grans plataformes de streamer han corregut. Jo la vaig veure la setmana passada per Movistar. Jo sé que està a Movistar, jo l'he vist per Movistar, però també sé que està a BO. Vull dir, serà de les sèries que més es parlarà. Ja us dic, no és una gran sèrie. O sigui, és una gran sèrie, però no és, com diguéssim, la sèrie de l'any. No serà la sèrie de l'any. És una sèrie molt parlada, una sèrie molt comentada. També és una sèrie que dins del món queer està molt ben valorada. S'ha de dir que hi ha una valoració al Rotten Tomatoes, que això també és molt curiós, que supera una nota que té un 9,9, un 9,8, no sé, us ho fico per aquí, que supera un capítol de Breaking Bad, considerat el millor capítol de les sèries de la història de les sèries, perquè veieu el fenomen que s'ha tornat superboig i super radical, això. I clar, teníem que estar aquí per comentar-la. A mi personalment m'agrada molt. Això que us he dit de la nota és el capítol 5, que és el capítol totxo, el capítol bo, el capítol estrella, diguéssim. No us vull explicar què passa, perquè és l'espoiler de la sèrie i no us vull explicar, però és el capítol on està tota la xitxa i on bueno, això. És el capítol més nombrat, més vist, més visitat, el capítol que té la puntuació més alta, el capítol que evoluciona a l'evolució final del capítol 6 de la història del Shane i Lilia, que per mi és el millor capítol. El capítol 6 ho trobo espectacular. Passen tantes coses allà i tantes coses que voldria parlar-ho, però no puc parlar perquè si no és un spoiler tremendo. Però bueno, només us vinc aquí a comentar el que m'ha semblat la sèrie, perquè tothom l'està parlant i tothom l'està comentant, i el meu Instagram està plegat d'edits i el TikTok ho tinc plegadíssim també d'edit d'aquesta sèrie. I res, tenia que venir, comentar-vos-la, dir-vos que la mireu, que us agradarà. No és per tots els públics, ja us aviso. No és una sèrie que puguin veure segons quines persones, però sí que és una sèrie que us passarà ràpid. Són 6 capítols a una horeta, o sigui que passa volada. Us enamorareu. Jo em vull enamorar d'aquesta manera, que és com un conte de fades, un conte sempre màgic. Sisplau, jo vull tenir una història d'amor així. Mireu-la, recomaneu-la a la gent. Si l'heu vista, feu-li un comentari a baix què us ha semblat, deixem-ho baix. Si veig que som molta gent i la gent li ha agradat, un dia podem fer un reaccionant a la sèrie o veure-la així en directe i veure les millors reaccions i veure els millors clips i veure tot, que també pot ser xulo. I res, família, doncs fins aquí el vídeo. Crec que ha quedat xulo.
Si voleu saber més coses, doncs ja sabeu, seguiu-me, subscriviu-vos, així YouTube us recomana altres vídeos que vaig pujant. Si em voleu seguir per altres plataformes, estic a Instagram, estic a TikTok, seguiu-me i ja sabeu que això és sempre i serà el vostre Raconer Robert. Adéu família! Visca l'amor, visca, visca l'amor!